Per a ajustar els paràmetres bàsics del meu hosting en un cloud, primer accedim al nostre SW Panel. Busquem el nom del servei a gestionar i accedim al seu dashboard. Premem sobre la icona Ajustos dels paràmetres bàsics del servei. A continuació podrem modificar els ajustos PHP exclusius d'aquest servei i els ajustos del servidor Web Engine i altres ajustos avançats corresponents a la versió del motor de programació PHP per al nostre lloc web. En la secció d'ajustos avançats podrem modificar ajustos sobre la configuració del motor de programació PHP utilitzat pel lloc web. Disposem d'un historial de modificacions on estan totes les configuracions que s'han guardat del motor de configuració PHP. Aquestes modificacions es poden restaurar i també podrem afegir comentaris sobre les modificacions d'aquest fitxer.